Ver un ejemplo que todos conocemos. Imaginemos la calle Denia desde la plaza bajando hacia Manorba. Esa es una calle que prácticamente en su totalidad está en 2 plantas. Ahora, imagínense ustedes que si es verdad que el plan aprueba 3 plantas ahí, ¿qué es lo que va a pasar? Pues que en los próximos años van a ir saliendo como setas terceras plantas en algunas casas que previamente habrán sido demolidas, porque habrá algún vecino que habrá hecho cuentas, que habrá dicho, uy, me merece la pena echar abajo mi casa, la casa vernácula, la casa que todos conocemos, con la arquitectura tradicional, y hará una cosa tipo lo que hicieron en Orbeta, es decir, una casa que no está manteniendo el carácter arquitectónico de la zona, con 3 plantas y con 2 medianeras vistas. Después vendrá otra, después otra, y esa calle acabará siendo una especie de zona de obras permanente hasta que toda la casa esté renovada dentro de 50 años. Impacto paisagístico brutal sobre la calle. Impacto sobre las instalaciones urbanas que existen ahora mismo, porque al haber más casas, más edificabilidad, más gente viviendo, hace falta más conducciones de agua, más la electricidad, pues no será suficiente los transformadores, etc. Y otro efecto colateral. Aquí se quieren desarrollar, creo que bastante sabiamente, una serie de pequeñas actuaciones en unidades de ejecución, es decir, en zonas de suelo urbano, pero que todavía les falta algo de urbanización, por zonas de suelo urbanizable, pero si se da la posibilidad de que la gente especule subiendo nuevas plantas, no se va a desarrollar nada. O sea, habrá quedado todo en papel mojado y volveremos a tener un plan lleno de cosas interesantes para desarrollar, pero que no se desarrollan porque la gente lo que prefiere es tirar su casa y hacer 3 plantas. Este es el tema más gordo, que a lo mejor resulta que yo no lo he leído bien y a lo mejor en el catálogo de elementos protegidos pues están todas las casas del casco protegidas y no se permite hacer en esas casas más de 2 plantas, aunque la ley diga que se pueden hacer 3, pero me parecería mal proteger de esa forma. No hay mejor protección que una buena norma de edificación sobre lo que existe. Y entonces yo creo que esto, la solución que tiene es, evidentemente hay casas que ya tienen 3 plantas y se deben de respetar. Yo creo que lo que hay que hacer es unas alturas de edificabilidades de acuerdo con lo que existe, es decir, por frente de manzana. Un frente que no está renovado con 3 plantas no debe de permitirse hacer plantas. Un frente de una manzana, que todas las casas menos una tienen ya 3 plantas, pues muy bien, ese frente tiene 3 plantas. O plantearlo todo de 2 plantas y decir, y se mantiene la edificabilidad de la edificación existente a fecha de aprobación del plan. O sea, la que tenía la casa de 3 plantas, que era 3 plantas, cuando se aprueba el plan, sigue teniendo 3 plantas. ¿Pero por qué van a tener 3 plantas todas las casas del casco? Bueno, esto es lo principal. No quiero enrollarme mucho, tengo unas cuantas preguntas más, pero seguro que ustedes también tienen, ¿no? A ver, le contesto yo si acaso. Com estaven dient, es tracta de la versió preliminar del Pla General d'Ordenació Estructural. Així i tot, efectivament, vostè té moltíssima... ¿M'entiende valenciano? Sí. Vostè té moltíssima raó en el que està dient, i és així. Però nosaltres ja, a aquest nivell, que ja dic que és l'ordenació estructural, hem recollit 2 qüestions molt significatives, que és el que és la delimitació del casco històric d'Orba i d'Orbeta, és la fitxa que està en la pantalla, i el catàleg té aquesta delimitació completament definida, en què tot això està protegit, especialment com a ambient. No és així, com a ambient. Doncs tot el casco antic d'Orba i d'Orbeta està protegit. També hi ha que dir que el pla d'ordenació pormenoritzada, que és el que estem fent conjuntament amb l'ordenació estructural, és el que realment analitza en profunditat tot el que és el tema de com es tracta les altures, com, per exemple, hi haurà zones dins del casco d'Orba que mantindran una tipologia especial, com en el cas d'Orbeta hem baixat genèricament, i així i tot tenim un document ja vigent en Orba, que és una modificació puntual de les normes subsidiàries que es va fer l'any passat, que ja regulen un poquet això. Però, efectivament, el Pla General, en la seva ordenació pormenoritzada, entrarà específicament i per extens en aquest tema.
trabajar, si se considera que al final deben haber dos plantas, habríamos puesto en el plan estructural 3, bueno, desde preliminar para luego avanzar a ver. Yo creo que es mejor, luego ya veremos, pero serían falsas expectativas a los especuladores. Digamos que nosotros tenemos esto está a exposición al público, está suspendidas las licencias, es decir, somos garantistas, no habrá ninguna pega en ese sentido. Entendemos. Todo lo que acaba de decir Chimo podría introducirse en un instrumento derivado que es un plan especial del centro histórico, como tantos y tantos municipios hacen, lo delimitan en base a unas fichas del catálogo de bienes y se articula mediante un instrumento que es un plan especial. No está recogido explícitamente en el plan general, pero puede ser una vía, no digamos que sea la vía, pero puede ser una buena manera de abordar esto sin generar ninguna expectativa, porque el plan especial es un plan derivado. Es un plan que le da concreción a aquello que el plan general estructural no le da. Cuando no le da el plan general estructural la concreción precisa, se deriva el plan. Y cuando se deriva el plan, se buscan los instrumentos de planificación derivada. Entonces, hay un plan especial podría casar perfectísimamente todo lo que acaba de plantear Chimo, incluso marcar estudios de detalle, alineaciones, rasantes, tipologías, cubiertas, fachadas. Es decir, ahí, en el mismo estudio de paisaje, este estudio de paisaje es preliminar también, cuando tengamos esa información, el estudio de paisaje también tendrá que hacer infografías, ver qué elementos son visibles, no son visibles, si se hace un armatoste delante de una silueta urbana o una casa que interesa proteger y por tanto habrá que hacer una disminución de las plantas y por tanto de la edificabilidad. Habrá que ver todo ese tipo de detalles. Por tanto, bueno, pues me parece una observación muy interesante y que se puede tomar, se coge el guante y yo creo que se va a articular bien, sobre todo porque Chimo ya ha hablado de que se han modificado las normas subsidiarias y ya se corrigen determinadas cosas que con todo lo que estamos comentando se pueden implementar con la aportación del equipo de expertos en patrimonio y con la aportación. Sí, perdón. General, el ayuntamiento ha invertido mucho dinero en él, acuérdate que ese plan general, estamos hablando de una pequeña función, estamos hablando de una capital de provincia, que permitimos a planeamiento de desarrollo de personas. Hay que tener un plan general, ya que hay un equipo se estudie, si es que al final es hacer una ordenanza de gasto, que esté bien, no es que no haga falta un plan especial, es estudiarse frente por frente que tenemos 20 manzanas. Pero vamos a gastar dinero en hacer un plan especial, teniendo un plan el enfermo abierto, lo que sea, pues vamos a curarlo ya de todo. Nos vamos a esperar dentro de unos años un plan especial mientras han aparecido. No está previsto el plan especial, pero digo que se estudien todas las posibilidades, todas. De la mejor manera que se incluye. En definitiva, lo que le he contestado ya en el principio, estamos en ello y es la idea de la versión del plan de detalle, que el plan general de ordenación pormenorizada que asuma ese caso perfectamente. Espera, está Pablo. No sé no. Ah, no, que estaba Paco de verdad. Bueno, bona nit, gràcies per l'exposició. Jo volia fer tres reflexions, per fer-ho curtet, amb perquè hi haurà més preguntes. Una d'elles referides al Pla de Protecció Agrícola. Si puc fer el pla, no? Sol de Protecció Agrícola. És la part groga que veu en el fons i pensen que una petició de molta gent dels veïns és que no passi com a altres puestos, que s'han de fer casetes de 40, 50 o 60 metres
I voldria saber què és el que pot construir ahir, perquè una petició de la gent per a que no es queden moltes hortes que es queden sense cultivar seria el fet de tenir la possibilitat de fer-se allí una caseta de perros. La caseta de perros el que contemplaria és, en fi, pensant per damunt, per a 5.000 metres, o sigui, per a 6 fanecaes que foren 50 metres, 40 per al tractor, per a utensilis, per a les caixes de producció i 10 metres per a productes químics. Per què dic això? Perquè estem parlant de 6.000 metres per amunt. De 6.000 metres per avall, que són de 5.000 metres per avall, que serien 5 fanecaes, el que fa, 6 fanecaes seria baixar a 30 metres. Això el que dona opció és que la gent pugui anar al bancal, uns podran taronges, altres podran altra cosa, però per almenys els bancals estaran cuidats. Penso que és una demanda que molta gent vol donar-li valor a aquestes terres en una forma. No es pot material, perquè ningú estem d'acord, penso que tots estem d'acord que ahir no hi hagi plans parcials, que ahir no es pugui construir, perquè en fi, és un qüestió d'interès per a tots, però sí que la gent pugui anar al bancal i tingui gust d'estar allà, descansar i de tindre els útils. Perquè una altra pregunta que faig, ahir es pot fer algun tipus de vivienda? Algun tipus de vivienda? I l'altre, tipus de vivienda que jo he llegit i no sé si exactament serà la resposta, perquè he llegit que eren 40.000 metres per a poder fer una vivienda, com es diu, agregar al terreny o sigui, agrícola. Clar, 40.000 metres, però ningú pensa que té 40.000 metres, que serien 12 i 24, 48 fanecaes. En 48 fanecaes, quasi millor no parar-ho. Això pensa que pot valdre per a autonomies que siguin, o per puestos que tinguin molt de terreny. Així són minifundis que el que té 4 o 5 fanecaes té suficient, però té gust d'anar i tindre allí una caseta. Això, i després la resposta per a quin tipus de vivienda es pot fer en sòl protegit, de protecció agrícola. L'altra qüestió, passem al sòl urbà i urbanitzable, és referent a l'S1. Pots posar el pla, no? Referent a l'S1, com deia antes l'arquitecte, diu, hi ha que respetar un poble que ve de antes, i efectivament, igual que en fi han parlat de la S5, pues el sòl S1 ve des de les normes subsidiàries des del 86. Tots tenim el document en el qual els propietaris lindants van cedir a l'Ajuntament els metres que feia falta per a fer el desvio i poder-se construir, segons consta en el document, una caseta pegada a la carretera. Posteriorment, en el temps, aquesta carretera es va cedir a carreteres i va imposar els 40 metres. Van tornar a insistir que això no era el correcte i al final, Conselleria, els tècnics, van admitir que es feia un vial de servicis en el qual es crearien 200 places d'aparcament voltant al poble i els particulars que en el seu dia van cedir aquests metres es puguen fer una vivienda. Una vivienda que estem parlant de 400 metres, no en 2 altures, com comentava antes, que taparien el Castellet, sinó que el que farien seria 400 metres, 160 metres, en el qual un 90% de propietaris, que són gent del poble, tenen la possibilitat de fer servir una caseta per als seus fills. M'agradaria que la resposta que em va donar quan vam comentar és que Conselleria no ens deixa. Conselleria ens té que deixar o no ens té que deixar. Però si s'argumenta, pensa que ens deu de deixar, perquè ja ve anteriorment, està aprovat, i entonces és un perjuí que es crea als veïns que pensa que es pot solventar. I jo penso que l'S1, clar, torno a repetir, penso que és d'interès general perquè un 90% són propietaris, són xicotets propietaris del poble, que tenen el seu bancalet i que podien fer una vivienda. D'altra forma, són parcials de desenvolupament que penso que no. Tot això estem dient perquè penso que es pot millorar. No té altre sentit més que intentar que es millori. I aquell que estigui d'acord o que pensa, té el seu plec de delegació, perquè els tècnics diguen si n'hi ha interès o no hi ha interès en fer-se o no en fer-se. Si no hi ha delegació, doncs els tècnics pot tirar-lo que pensi. I l'altre punt, i per acabar, per no allargar-ho, és on va el sòl industrial. Penso que hauríem buscar una altra ubicació més pega al poble, però més a la part de fora.
respectant, per supost, les construccions que hi ha, que es podria donar terciari o industrial puntualment, perquè estan agrupades les 4 o 5 naves que n'hi ha allà baix, que es podria donar una solució. Pense que el sòl industrial ahí pot donar certs problemes per la proximitat a les vivendes i al residencial. Bueno, són aportacions, pense que, com han dit els tècnics, que és per millorar-ho i que és important que cada un, allò que crea convenient, no són colors, encara que estem així cada un en un partit, i pes que siga qüestió política o de partit, no la xina. Perquè els plans, el que pugui tindre una caseta, l'altre que siga d'una cosa o sigui l'altra. Però pense que són reflexions que cada un té que fer al seu nivell i que consideri que sí, ho ompli i ho demana. I els tècnics tindran que fer cas, si ho consideren pertinent, per supost. Moltes gràcies. Vaig a intentar contestar-li alguna de les qüestions que vostè ha plantejat. Sí, vaig a intentar contestar-li alguna de les qüestions que vostè ha plantejat. En relació a la caseta d'Aperos, entenem que no hi ha cap problema, que és una cosa bastant lògica la que vostè ha dit i que entenem que això serà possible. De fet, crec que està ja així dit, però si no està dit, admitirem qualsevol al·legació que vagi en aquest sentit per a poder permetir-ho. Respecte al tipus de vivenda que es pot fer en el sòl agrícola, a expenses que el meu company que el tinc allà baix, que m'acarisca, pensa que qualsevol vivenda es pot demanar lligada a l'explotació agrària, sempre i quan la Conselleria d'Agricultura